La boira ha aparegut avui a primera hora a les Pitiuses, a l'illa d'Eivissa, entre Sant Rafel, Vila i Puig d'en Valls. L'absència de núvols de vent ha originat aquest banc que veus, una capa espessa de boira que ha dificultat un poc el trànsit, però que s'ha esvaït ràpidament quan el sol ha anat pujant damunt la línia de l'horitzó. Aquest fenomen podria repartir-se durant la pròxima nit, mentre que les temperatures continuaran estables.